Els premis del Fico Lomé, sense cap mena de dubte, és una iniciativa important, perquè més enllà de fer possible la generació d'aquest premi, el premi ha de servir per poder donar suport a la producció d'un nou espectacle de dansa. Això s'ha fet mancomunadament amb algunes de les principals entitats vinculades a la dansa tradicional, a la dansa popular, i a més de fer possible aquesta producció amb aquest suport econòmic, el premi el que ha resolt és que després pugui girar i per tant pugui ser vist, entre d'altres llocs, aquí al Sismògraf. Felicitar la ciutat d'Olot per una nova edició del Sismògraf, que sense cap mena de dubte va perfectament alineat amb el que són els objectius estratègics del Departament de Cultura i de la Direcció General a l'hora de fer possible, doncs, en definitiva, que tal com espera de nosaltres el Pla Nacional de Dansa, la dansa tingui un paper important en la cultura a Catalunya i que a més doncs, això doncs, vingui acompanyat de tota una estratègia per generar més i millors públics. Un país es culta quan té un bon públic. No? Perquè si només tenim talent i si només recolzem aquest talent, per tant la seva creativitat, la producció física d'aquesta creativitat, però no tenim un públic, doncs és evident que no es tanca el cercle. En aquest sentit, festivals com el Sismògraf ajuden a conformar públics i que avui hagi coincidit també la meva visita amb una jornada destinada estrictament a programadors, doncs és una gran oportunitat també per demanar a tots els teatres de la xarxa de Catalunya que habitualment, quotidianament, programin dansa. Nosaltres, tant des de l'ISEC com des de la Direcció General, recolzarem aquest tipus de decisions amb els estímuls que ja existeixen en aquests moments, reforçant-los encara més en la mesura que el pressupost enguany ja ens hi acompanyi, perquè estem convençuts que la dansa, més enllà de del seu interès cultural i artístic, doncs també té, com en els Sismògrafs d'enguany es reivindica, moltes i moltes bondats des del punt de vista de la seva capacitat d'integració social, des del punt de vista educatiu i també des del punt de vista social en si, per tant, de salut, etc. Per tant, felicitar a la ciutat d'Olot i comprometre el Departament de Cultura amb la continuïtat d'un festival per nosaltres realment important.